Gràcies. Bé, comencem aquesta segona part de la jornada. Us presento breument el professor Joan Tomàs Pujolà. Ell forma part del grup d'innovació docent sobre portafolis que treballen a la Facultat d'Educació, abans Facultat de Formació del Professorat. Ja teníeu en el programa que ell està al Departament de Didàctica de la Llengua i la Literatura. I aleshores fan aquesta recerca sobre portafolis en tres llengües, català, castellà, anglès. Llavors ens ha semblat interessant que en aquesta jornada sobre avaluació i acreditació doncs poder tenir aquesta reflexió des de la docència, des de l'àmbit docent, sobre els portafolis. Més també perquè com a Xarxa Vives i com a Comissió de Llengua havíem treballat amb el portafolis electrònic del Ministeri, de l'OAP, i per tant tenim aquesta experiència de fer-lo en català de manera conjunta per tota la regió Vives. El vam experimentar als cursos EIL, que els cursos intensius per Erasmus durant dos estius, i també l'hem anat mantenint en diferents espais d'autoaprenentatge. I igualment també, com a Xarxa Vives, tenim el portafolis d'ACLES traduït al català, que ho va fer la Universitat de València, el grup que lidera en Rubén Trenzano. Per tant, vam pensar que podia tenir sentit parlar de portafolis també com una eina d'avaluació i d'autoavaluació. Inicialment, quan vau rebre el programa, devíeu veure que hi havia, estava pensat en forma de diàleg. Doncs, realment no hi haurà una segona persona per fer el diàleg amb ell, però el professor Joan Tomàs ho ha plantejat de fer un diàleg amb nosaltres, amb tot el públic, amb tots els assistents. Per tant, es manté la figura del diàleg i, per tant, esperem que tots podrem participar-hi força. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per convidar-me a aquesta jornada. Jo ja em coneixen alguns d'aquesta sala, els he tingut d'alumnes. I bé, el meu tema no és l'avaluació o l'acreditació, però sí de passada perquè treballo amb tot el tema de portafolis. Jo treballo sobretot amb portafolis electrònics perquè la meva àrea de coneixement i de recerca són les tecnologies i com usar les tecnologies. I va molt bé també pel tema del test o la prova que heu presentat perquè és en línia i té una sèrie de conseqüències que a mi també m'interessen. Evidentment no parlaré de portafolis, parlaré una part de portafolis perquè és l'àrea on treballo, però sí que també alguns que coneixeu sóc una mica un provocador. I vull provocar en el fet de provocar per reflexionar, per créixer, perquè intentem veure àrees que crec que hem de ser crítics i hem d'avançar. Això ja ho aviso per si algú en aquest diàleg trobem que pot haver confrontació, i aquest era la qüestió del diàleg, és veure diferents visions, diferents postures, diferents perspectives d'un mateix tema i com ens afecten, com ha dit la Conxa, com ens afecten, per exemple, en la meva via diària com a docent i en les meves classes per arribar a això. Bé, us faig una mica ràpid el sumari. Començaré per qüestions terminològiques i veurem per què, perquè tinc un problema ja amb el títol de la jornada. Tinc un problema. I ja us direm per què. Després veurem relació entre avaluació sumativa, avaluació formativa, avaluació acreditativa, mirarem portafolis, i aquí per mi el portafolis és formatiu, per tant jo li dic aquest portafolis formatiu, i a partir d'aquí començaré a llançar unes preguntes o qüestions que jo tinc dubtes des d'aquesta visió, evidentment, més formativa en el meu cas. Jo no treballo en la part acreditativa, però hi ha molts dubtes que sí que m'agradaria plantejar qüestions pel diàleg. I hi ha aquestes, no? Hi ha la funció d'acreditació, el washback effect, que ja direm què és, la tipologia de tasques i els criteris d'avaluació. I deixo obert altres, si van sorgint i tenim temps. Quina hora hem d'acabar? Perquè hem començat 5 minuts més tard. Molt bé. I després jo faig una proposta al final, que és una proposta agosarada i veurem per mantenir un equilibri, i penso que és una cosa que hauríem de plantejar-nos. Bé, anem al principi. Aquí hi ha un problema amb el títol de la jornada,
que sembla que estigui contraposat a avaluació i acreditació. I des de la vessant terminològica, per mi tot és avaluació, l'acreditació també és avaluació. En anglès seria assessment, que és aquest gran terme, també fan servir el d'evaluation, que fan servir, però, clar, en aquest plantejament del títol de la jornada, per mi, la dicotomia estava en avaluació formativa, que crec que és el que es volia referir, en oposició, que no sé si és tanta oposició, amb acreditativa, amb avaluació acreditativa. Per tant, tenim terminologia com avaluació inicial, l'avaluació inicial que es fa en un curs. Moltes vegades es diu inicial o diagnòstica. La diagnòstica també és la de veure les necessitats dels nostres alumnes. La certificativa i acreditativa, que no està realment relacionada amb qualsevol curs. Pot estar-ho, però no cal. És a dir, jo potser he viscut a Anglaterra, torno aquí i necessito un certificat, jo sé anglès, però necessito un certificat i me'l trec. No he passat per cap curs, simplement me'l vull treure. La final va relacionada amb un curs, és a dir, és moltes vegades semblant a sumativa, que és la que suma i és la part de final, la formativa, que és la de procés, la que tenim tirant, i la contínua, a vegades també contínua i formativa, s'han confós. També hi ha modes, no? Ara queda molt bé dir avaluació formativa i avaluació sumativa, i abans diríem contínua i final. També hi ha una moda de terminologies, però a darrere hi ha conceptes també importants. Per tant, jo us aconsello un llibre de la Neus Figueres i la Fonsanta Puig, que han treballat al Departament d'Ensenyament i que expliquen molt bàsicament tots aquests conceptes, més ben explicats que el que he fet jo en aquests moments tan breus, però sí que és interessant veure la diferència. Per tant, jo crec, o jo he interpretat, i si no, diguem el contrari, el títol d'aquesta jornada com avaluació formativa versus avaluació certificativa o acreditativa. Crec que nosaltres a darrere també ho hem entès així, penso en aquest concepte. Va, hi ha un autor que es diu Harlan i que utilitza les preposicions i a mi jo crec que és la diferenciació molt clara, no? És l'avaluació per a l'aprenentatge i l'avaluació de l'aprenentatge. I aquí clarifica molt clar què vol dir aquestes dues avaluacions, la formativa i la sumativa. I també diu que no té per què ser contraposada, pot ser complementària. No té per què, no la tenim que veure com un en contra de l'altre. I això per mi és un concepte així ràpid per entendre. No? Avaluem per a l'aprenentatge, avaluem per millorar les habilitats competencials d'aquest alumne o avaluem de l'aprenentatge. Hem fet un aprenentatge i arriba un punt que l'avaluem. Evidentment, juga amb aquest joc de formació i sumativa, no? Avaluació formativa i sumativa. D'acord. Llavors, com definim l'acreditativa, la certificativa? Doncs la definim així, molt clarament. Necessitem una única prova. Una única prova no vol dir que sols un test o un exercici o un d'això. Una única prova és aquelles 3 hores i mitja que heu presentat. Allò és l'única prova on es valoren els coneixements i o competències d'un estudiant en un moment concret. Llavors, té composició... Ai, m'he passat. Ai, un segon. Ai, que m'he matat davant. Vaig a darrere. Ara. Té una composició variable, és a dir, a nosaltres ens hem presentat, en aquest cas, en el test de català, hi ha 5 parts, no té per què haver les mateixes parts. El Dialang, per exemple, té unes altres parts, altres tests de Cambridge o el DL d'Espanyol té unes altres parts. Bastant coincidim en tots aquests exàmens europeus de llengua, coincidim bastant en una sèrie de coses perquè ens basem, bàsicament, en una cosa que és la Bíblia, per nosaltres, és el marc comú de referència. Per tant, hi ha tot una vessant que és comuna, però amb molts components. I quan ja baixem en el detall, amb molts exercicis, amb moltes tasques diferents que provoquen o que avaluen diferents competències.
Com he dit abans, no necessàriament aquesta prova està vinculada a un procés docent, però sí, en molts casos, amb la majoria sí que ho està. Perquè aquesta prova és per universitaris on hi haurà cursos de preparació per passar aquesta prova. Per tant, ja estem al cap del carrer, no? Ja hi ha una vinculació a nivell docent. I aquí és on a mi m'interessa més, en aquesta part. Bé, suposo que tothom coneix el portafolis al PEL, el portfolio de llengües, tothom està en aquest camp. Simplement el menciono perquè és una cosa que nosaltres des del grup de recerca hem estat treballant des del 2005 en portafolis i vam començar a basar la nostra feina a partir dels conceptes i les idees del portafolis del PEL, on està dividit la part del passaport, la biografia i el dossier. En el nostre cas, on enfatitzem més és en la qüestió, sobretot, del dossier, de les mostres, de les evidències, com veureu. I aquest portafolis, evidentment, es va presentar al principi en paper. Jo crec que va tindre un èxit, o ha tingut un èxit bastant limitat. No se l'ha entès, aquest document, jo crec. No l'hem entès, i ho poso jo, això, no l'hem entès del tot. Potser ha avançat a l'època amb el que es feia a l'aula i, per tant, aquí hi ha hagut una qüestió important i tornem a veure aquests efectes entre l'aula i aquest portafolis. Per tant, potser a secundària i a primària s'ha utilitzat molt més, però per adults o per més de 14 ha costat, suposo, encaixar amb la docència o la manera d'entendre, però bé, s'ha començat a experimentar. I s'ha començat a experimentar després amb el portafolis en format electrònic. La Conxa també ho ha dit, suposo que heu treballat amb l'OAP del Ministeri, amb tota aquella versió o diferents versions, que la Jaume I sembla que és la que, sobretot molta gent de la Jaume I, són els que van elaborar aquest treball, que després es va fer una avaluació per part de la xarxa Vives també, crec que ja ho tinc entès per la qüestió de català, hi ha tota una sèrie de coses. Però n'hi ha d'altres, hi ha el d'Equals de l'ALTE, de l'Associació de Testing d'Anglaterra, on també tenen la seva visió d'això, i hi ha un altre d'un consorci, d'un projecte europeu que es diu EELP, de diferents universitats. La Universitat de Salamanca és la que està representada aquí, i que jo conegui, jo conec aquests quatre portafolis electrònics, i hi ha el portafolis electrònic del Dutch Electronic Portfolio, que és d'Holanda, i per tant també és una altra de les versions. Aquestes són les quatre versions més o menys que estan aprovades pel Consell d'Europa, i bé, és un pas endavant. Però un pas endavant que ens hem quedat curts. Jo crec que hi ha moltes crítiques a nivell de no aprofitar la xarxa, no aprofitar el potencial que té la xarxa, i que ens quedem una altra vegada, i aquí començo a provocar, jo crec que no fem un pas més enllà, i tinc la sensació que encara estem fent test dels anys 80. Del segle passat. I això es manifesta amb una sèrie de tasques, amb una sèrie de maneres de veure el testing que jo crec que hem d'evolucionar si el volem adequar amb la docència que tenim o que volem portar a terme. Això des de plantejaments simplement comunicatius. I en discutirem, Jo ara aquí llenço la primera i anirem discutint en diferents punts. Per tant, jo ja us he dit que sóc més de la part d'avaluació formativa, i nosaltres portem treballant en diferents departaments: filologia catalana, filologia castellà hispànica i el departament de didàctica, la part d'anglès, alguns professors treballant en portafolis, i per nosaltres el portafolis de llengües, aquest portafolis electrònic formatiu, vam començar també en paper, després vam passar a electrònic. Estem, no només és multilingüe, si estem treballant i fent recerca utilitzant diferents plataformes lliures, obertes, per veure què provoca o què ajuda o quin potencial té.
I estem aquí fent recerca, eh? No hi ha les seves conclusions i anem endavant. Però hi ha dos conceptes jo crec que són molt importants a la portafòlies i que ens poden servir, i després això ho lligaré al final, és la selecció de mostres, les evidències, aquesta selecció de mostres. I intentaré lligar tot això després amb l'acreditació, amb el testing, amb aquest examen de 3 hores i mitja. Ho intentarem lligar, eh? La selecció de mostres, la selecció d'evidències. Evidències comunicatives, lingüístiques. I aquesta selecció, quan tu selecciones, ja et provoca què? El fer una selecció de les teves produccions, per exemple, fer aquesta selecció fa que es reflexioni i que, per tant, hi hagi un concepte de reflexió de divers tipus. Aquest portafoli jo crec que pot ser, avui en dia, multilingüe, perquè jo puc agrupar les meves habilitats lingüístiques. Hi ha competències lingüístiques que les podem desenvolupar en català, en castellà, en anglès, i que són comunes i que, per tant, potser no cal que les mostrem en tots els idiomes. Hi ha altres que sí. Per tant, és important això. Nosaltres intentem desenvolupar aquest tipus d'això. No entraré ni explicaré com el fem. Si algú li interessa que em contacti i en podem parlar i us explicaré les diferents versions, els diferents models que tenim, les diferents coses que estem intentant fer, però aquí crec que no era el punt. Sí que intentem utilitzar molt les eines 2.0 i lligar-ho, vincular els objectius de competencials dels cursos de llengua. Cadascú té uns objectius diversos. Els d'anglès no tenim els mateixos que els de castellà o els de català. Primera, perquè és una llengua estrangera i els altres és una llengua primera o segona en immersió, en el cas, i per tant les necessitats són completament diferents. I, evidentment, el portafolis ens dona la possibilitat de, i una altra de les coses que també sortirà i lligarem, a explicitar els criteris d'avaluació. En què? En rúbriques. I aquestes rúbriques ens permeten, a nivell formatiu, en la docència, ens permeten no només avaluar els alumnes, sinó que estiguin oberts i jugar amb això, amb l'autoavaluació i l'avaluació entre iguals. Per tant, ens dona moltes possibilitats en el procés, si entenem l'aprenentatge de llengües d'una manera diversa. I, evidentment, tot això provoca aquesta reflexió que és una sensibilització lingüística, aquesta reflexió metalingüística, que ens permet avançar, donar-se'n compte de com som, de què parlem, com parlem, què fem, quines estratègies fem, i al mateix temps metacognitiva, perquè ens dona el fet de treballar, de veure com som com aprenents de llengua, quines dificultats tenim i com podem compartir. Per tant, nosaltres pensem que el portafolis és una eina molt potent i, a sobre, el portafolis electrònic encara molt més. Què passa? Que, clar, tot això tenia que sonar ara, Vol provocar. Què passa? Doncs que tenim aquí una qüestió, tenim moltes qüestions i molt complexes, no és gens fàcil. Tant a nivell formatiu com a nivell acreditatiu. Perquè hi ha qüestions polítiques, econòmiques, darrere, de temps, de pilotatge, hi ha moltíssimes qüestions que hem de controlar. I si no, no ens en sortirem. Jo penso que la proposta és molt bona, però hem de ser molt crítics i autocrítics i veure què està provocant aquesta manera d'avaluar o d'acreditar als nostres alumnes. I bé, començo amb... Vaig llançant cosetes, 4 qüestions de debat, i ara sí que m'aixecaré, suposo. Anem a la primera, on les connexions tinc realment dubtes. Són dubtes existencials o conceptuals, no? I una és la funció d'aquesta acreditació. És a dir, per què volem que els nostres alumnes tinguin un títol? Potser estic dient una bajanada, però no, jo crec que no l'estic dient una bajanada, és una cosa molt bàsica, però per què? Llavors direm convalidacions, composicions, per posar el currículum.
queda bé, no? Toca, sempre hi ha la part de llengua. I ara la part de llengua hi hem de posar A, B, B, D, i la gent que no ho sap, no sap, són B1, B2, aquest això, per la part de comunitat. Per les beques de mobilitat, etcètera, etcètera, etcètera. Bàsicament, al final, és que busca feina. En qualsevol, en el cas dels universitaris, un metge no busca feina. I ha de saber. Llavors jo em pregunto, realment necessitem una acreditació? A la feina, el posarem al currículum, però es creuran que jo tinc un C1 d'anglès? Realment acreditem les competències comunicatives adquirides pels alumnes? Algú vol dir alguna cosa? Si no, us passo el micro. Sí. Sí. Mirant-m'ho de fora, a veure, jo que sent diuen que és un C1 d'anglès, abans, diguéssim, no m'ho creia. Si ve certificat per una universitat, automàticament m'ho crec. No tinc cap mena de dubte que sí. Depèn de qui porti, el segell que porti darrere, evidentment. Creus que amb un procés d'entrevistes ja està? I el C1 ja està, ja n'hi ha prou? És que entenc que no s'ha de... En l'entrevista pots fer una comprovació, però fins i tot la comprovació no és necessària si ve acreditada formalment. Sí, però si t'hi fixes, en la majoria de professions, jo ara tinc dos amics que estan a l'atur i que comencen a fer totes les entrevistes, una mica ha passat com 25 entrevistes, en definitiva, això és el primer pas, però de fet, el que volen és que es desempenyegui amb la llengua, que surti, que sigui comunicativament potent, que faci negoci amb l'altra llengua, que, per tant, serveix a un punt. Però us asseguro que en la selecció de personal hi haurà, almenys, per exemple, en anglès, que sóc el domino més, hi haurà una persona fent-li l'entrevista en anglès. I fins i tot aquest amic meu deia, aquest amic meu és francès i sap anglès, diu, i les persones que em fan les entrevistes saben menys anglès que el que jo sé. Que això és el que també passa, eh? Però bé, deixem aquesta situació, però és una situació. El que vinc a plantejar és que hi ha aquí una qüestió important de veure la funció per què acreditem. I això ens ho hem de plantejar. I ens ho hem de plantejar a nivell universitari, també. Perquè no és el mateix acreditar a un metge que a un mestre. Ho sento, però no és el mateix. Per tant, si ho veiem des d'aquesta perspectiva, tenim serioses qüestions per pensar i treballar. No estic aquí donant una solució, perquè aquí, ara, en aquest primer punt, ens podríem estar en una reunió discutint. Però jo crec que aquí hi ha una sèrie de qüestions que ens hem de ser valents i començar a pensar diferent. És a dir, el lloc que vinc és, sisplau, comencem a pensar diferent. Perquè és com avançarem i farem coses potents. A nivell des de la perspectiva més formativa, però que afecta el tipus que és. I això va relacionat amb la segona qüestió. Va, anem bé de temps, no? Sí. La segona qüestió. El watch back effect. Mireu, no sé, jo poso l'anglès no és per fardar ni coses d'aquestes, perquè costa molt traduir aquesta cosa en castellà, en català o en això. Efecte de rebot. Efecte de? De rebot. De rebot, sí. Diuen, mira, veus, jo deia retrospectiu no. O regressiu, es diu de rebot. Molt bé, moltes gràcies, mira. No, he llegit moltes coses i encara mai havia sentit aquesta terminologia. Aquest efecte de rebot, què és aquest efecte de rebot? Va, ajuda'm. L'efecte de rebot és l'efecte que tenen les proves sobre la manera com s'ensenyen aquestes llengües. Exacte. És a dir, és l'efecte que va cap enrere, perquè aquest examen, aquest test, aquestes 3 hores i mitja que heu presentat, afectarà la docència que fem perquè els nostres alumnes creguin o s'acreditin en aquesta llengua. Per tant, això és molt fort. Si tenim en compte, aneu pensant, perquè tot aneu pensant en la primera,
es comença a complicar. Es comença a complicar. I llavors, clar, com ens assegurem de la coherència del que ensenyem o el que aprenen, i el que s'avalua en la prova d'acreditació? Com ens assegurem d'aquesta coherència? Perquè, si no, estem reproduint unes tasques que després són les que practicarem perquè els alumnes han de passar allò. I llavors ens determina la manera en què nosaltres farem la classe, presentarem els texts, farem el diàleg, tot aquest tipus de coses. Com ens assegurem d'aquesta coherència? Ens assegurem? Algú dirà alguna cosa? Alguna cosa... Ho veieu, no? Jo tinc els mateixos dubtes, a mi el que em provoca és, quan veig una sèrie de tests, dic, mare meva, perquè jo he de preparar l'alumne a fer això? Realment estem fent-li que sigui competencial, no de coneixement lingüístic, que també és necessari el coneixement lingüístic, no ho estic menyspreant, però competencialment l'estem fent. Llavors, a mi em fa una mica de por, i estic dient amb tots els exàmens, fins i tot els d'anglès, de Cambridge, tenim una sèrie de problemes molt complexos. Hi ha una cosa, és, en els anys finals dels 70, en els anys 80, hi havia un corrent de didactes britànics que apostaven per un test comunicatiu, i van arribar a fer-lo, però què passava? Que costava molts diners d'administrar, de portar. Però després hem anat passant i ha quedat el reducte de la mateixa manera de fer els tests. I clar, llavors ha vingut la tecnologia. Uau, doncs això ens ho solucionarà. I continuem reproduint. És a dir, jo, com he dit, tinc la sensació que estem encara pitjor que els anys 80. Ho sento, però és així, amb l'evolució de moltes. Aquí m'agradaria gent especialista dels tests perquè em rebatís i digués no, perquè... Jo no sóc especialista, parlo sense punt de vista especialista, però jo crec que pel que fa als certificats de llengua, a veure, l'objectiu és situar les persones dintre d'uns nivells de referència que són uns estàndards. I amb això no volem dir que aquell examen permeti determinar i poder reflectir fil per randa tot el que pot fer aquella persona. És que no ho pretén, això. Això en tot cas seria una altra cosa. El que pretén és dir, tenim uns nivells que són estàndards, que són comparables, que són iguals a Catalunya, que a Finlàndia, que no sé, que al Regne Unit, i que per tant, quan diem que aquella persona té un nivell C1 d'anglès, doncs sabem de què estem parlant a tot arreu. I ho sabem aquí, si aquesta persona se'n va a la Universitat de Bristol, doncs allà sabran de què estem parlant, i si després se'n va a París, també. Jo crec que la finalitat és aquesta, i crec que amb aquesta situació de la persona dintre d'aquest nivell, no l'estem avaluant per coneixements lingüístics, l'estem avaluant per competències, perquè si mirem el marc, el que ens diu aquesta persona és capaç de fer això, pot actuar en aquest context, no ens està dient sap posar la L geminada, bueno, en el cas de l'anglès no, en aquest lloc, sinó vull dir que és una cosa molt de què pot fer aquella persona amb la llengua, i vaja, no sé, ho veig bastant clar, sense ser especialista. Hi ha una part en què estic d'acord, és a dir, ens hi situa, encara que hi ha estudis que diuen que les mateixes llengües no ens situen en els mateixos llocs. Vull dir, hi ha estudis que a l'anglès el C1 no és el mateix que el català en el C1 o que l'alemany el C1. Vull dir, és un començament i un intent, i això és el que ha intentat fer el Marc, però encara ens falta molta feina per fer per estandarditzar aquest tipus de cosa. Però clar, tu estàs parlant en un concepte que és la fiabilitat. És a dir, que és fiable que un B2 és un B2 aquí i sabem de què estem parlant més o menys. Però hi ha una cosa que és la validesa, que és l'altra part, i la validesa és important. I llavors, quan jo veig, va, molt bé, a lo millor és fiable, aquest test és fiable, perquè s'han fet totes les proves estadístiques, perquè s'han fet una sèrie de qüestions, perquè porta molta feina, hi ha un treball, és a dir, el pilotatge
i tota la qüestió de diferenciació, coeficient de dificultat, tot això, en tots els ítems que es fan del test, s'ha de passar. Per tant, porta una feinada encara per treballar amb aquestes qüestions. Per tant, la fiabilitat, molt bé, però i la validesa? Perquè per mi després hi ha un washback effect. Sí, sí, és molt fiable, però qui avui en dia fa comunicativament, posa paraules en un text amb forats? Ho sento, però això comunicativament a mi em serveix molt poc. I aquest és l'efecte que em fa arribar a les tasques. Comunicativament, si creiem en una competència comunicativa, a mi això em fa... Bueno, no et serveix. Perquè les tasques, i aquí ve a la qüestió 3, la tipologia de tasques es fa difícil. Molt difícil. I acabem fent que tecnologia és fàcil, multiple choice. I fins i tot podem fer un test adaptatiu, no? És a dir, que quan comences i... Perquè ja, jo, per exemple, en el test aquest multinivell que heu presentat, tinc molts dubtes i molts problemes. Perquè hi ha qüestions de cansament. És a dir, jo si ja tinc un D2, per què he de passar per la 2 o pel B1 i fer aquestes tasques? Perquè quan arribi el B2, que és el meu nivell, jo ja tinc o cansament o frustració, perquè dic, quines preguntes m'estan fent? Vull dir, hi ha qüestions de plantejament a nivell de tasques. I després tasques que siguin tasques reals i autèntiques. Ens quedem amb els texts. Evidentment, els textos són reals, són autèntics, estan trets d'això. Però les tasques. Jo vaig contestant preguntes de multiple choice a la comprensió d'un text, a mi em costa, ho sento, però em costa, perquè això m'afecta la meva classe. Perquè això el que provocarà en les meves classes és que hauré de fer, si en el test, a la prova 3, diu text amb forats, què faré jo a classe? Text amb forats. És comunicativament real això? No, ho sento, però no ho és. Ens hi posem com ens hi posem. Hem de ser imaginatius? Sí, hem de ser imaginatius. Hem de plantejar altres tipus de tasques? Sí, ho hem de fer. Hem d'evolucionar? Això es feia als anys 70, senyors. Amb una perspectiva d'un enfocament, era un mètode estructuralista. Hem evolucionat i tenim tecnologia que no la fem servir. Per tant, creativitat i començar a replantejar-se coses si entenem realment la nostra docència com un enfocament comunicatiu. Perquè clar, tots diem, sí, sí, enfocament comunicatiu, o els més agosarats, enfocament per tasques, jo treballo amb tasques, però després tenim un examen que certifica que no concorda ni amb tasques ni amb aquest washback effect, eh? Per tant, les tasques a les proves són realment significatives? Jo, quina habilitat, evidentment que té una significativitat i té unes estratègies, això dels forats, eh? No me l'estic carregant, però hem de veure quines estratègies i realment és el que vull desenvolupar. I aquesta estratègia competencial és la que em diu el marc europeu? O jo necessito un text de lectura que provocarà un producte diferent, una comprensió que llavors jo hi puc llegir. Són tasques que fem, per tant, plantegem-ho. Què passa? Que és molt més difícil, que és molt més laboriós, que és molt més costós, que el fàcil és acabar amb els multiple choice i els close text. És el més fàcil, però estem provocant una manera o una continuar de la mateixa manera fent les mateixes classes de llengua que fèiem des dels anys 80. Jo cada vegada em nego més. Quarta, i l'última, que va molt bé. Que va molt relacionat amb els criteris. Els criteris, allò que he dit abans en el portafoli, d'explicitar-los, de deixar-los oberts, com avaluarem els alumnes, com ens avaluarem, aquest tipus de criteris. És curiós que molts d'aquests exàmens els criteris no hi són. No els he vist. No hi ha criteris de com avaluarà a l'actuació oral? Com?
I després, per exemple, amb la realitat de les tasques. Clar, una tasca. Ara tenim que ens facilita, perquè abans us podíem fer expressió oral, no es podia fer en el dia l'any, per exemple. No sé si el d'això no hi havia expressió oral en aquests moments, perquè la gravació d'àudios i vídeos ara és molt fàcil, això es pot pujar. Però clar, quines tasques estem fent amb un diàleg amb un ordinador? Qui parla amb un ordinador? Jo m'emprenyo quan no em funciona i parlo amb l'ordinador i dic, no em funciona, sabíem, mou-te aquest Windows que no sé què o aquest... Però jo no parlo, és tan artificial aquest tipus de tasques que no sé, encara la tecnologia no ens ajuda massa. I els criteris no els sabem. Els criteris que m'estan donant no els tinc explícits. A lo millor diu el nivell, sí, B2, això, però com va valorar la pronunciació? Va valorar això? Hi haurà la varietat dialectal? Quin tipus de... Tot això no se'ls diu. I crec que el millor se'ls diu als professors. Se'ls diu als professors que com a valorar... O els professors que han participat en les proves o en la correcció i els criteris són els que tenen, però no es fan explícits des del primer moment. I és una de les coses que jo crec que hauria de fer explícit. Com anem de temps? 5 minuts. Algú té alguna cosa a dir aquí? No? Va, continuo. Pensava que convocaria més. Va, altres. Algú tenia alguna cosa a dir? Jo he fet aquests quatre, en aquests quatre ja tenim feina per fer, eh? Molta feina per fer. Sí. La qüestió 3, em sembla que era, que deies de les opcions múltiples i dels diferents tipus de tasques. Jo crec que estic d'acord amb tu en que aquestes tasques, aquests tipus de tasques no són autèntics i reals, perquè és veritat que quan llegeixes una notícia al diari no fas un multiple choice, evidentment. El que sí que estàs buscant són processos reals que tu fas de lectura, ja sigui tipus de lectura. Això sí que ho fas i això sí que és autèntic. A través d'una tasca no real, però sí que busques un procés autèntic i real. Llavors, això ho podries avaluar d'una altra manera, segurament amb tasques molt més integrades, però això és molt més complicat, molt més logísticament complicat, o sigui, logísticament més complicat i també econòmicament molt més car. I llavors, quan tu fas una avaluació, són aspectes que tu has de tenir en compte. Per tant, és aquell terme mig. La tasca no és real, però el procés que busco al darrere sí que ho és. Per tant, em volia dir això. I ara em torno a la pilota i estic parcialment d'acord amb el que dius. És cert, però també desenvolupes altres estratègies que no són lingüístiques. De tècnica d'examen, que no és de comprensió. És a dir, tu desenvolupes perquè fas una tasca que no és real. No és real en el comunicativament parlant. Per exemple, tu pots fer una tasca on hi hagi en el multiple choice una estratègia d'inferència, de descobriment d'això. Això sí que és real perquè nosaltres, a la vida real, quan llegim, fem aquesta estratègia. Però al mateix temps també hi ha l'alumne comença a dir i aquesta la descriu per no sé què, per no sé quantos, que no és exactament la inferència que ha fet. Perquè hi ha els distractors, d'això... Podríem estar parlant aquí hores, jo el que estic llançant. I evidentment, vull dir, és una qüestió econòmica i política, les dues, perquè hi ha moltes qüestions polítiques aquí per darrere. I en definitiva, al darrere és diner, perquè hem de certificar en massa. No certifiques jo el meu curs que certifico al final a 40 alumnes. Per tant, aquí hi ha dificultats. Bé, reconeixem, per exemple, que no podem tirar endavant, que continuem així, que continuem amb aquesta acreditació. Jo penso que podríem casar dues perspectives, perquè és el que he dit abans, no són oposades. Per mi no són oposades, sinó que són complementàries. I per tant, jo crec que hem de ser valents i començar, i us faig una proposta al final, perquè els altres no sortirà, anirem més ràpid i farem la proposta final. Jo crec que per mi, i aquí parlo d'avaluació acreditativa significativa, parlo de dos peces. Jo penso
com que sóc pro-portafolis jo i que té les seves limitacions, però no m'hi he amagat, jo ja us ho dic des del primer moment, crec que es pot acreditar, i més en un context universitari, es pot acreditar buscant els dos elements. Un és l'element de portafolis, on un alumne universitari, sigui metge, sigui mestre, pot construir el seu portafolis lingüístic, català, castellà, anglès, alemany, francès, el que sigui, i que el pot construir, i que això ens serveixi com a part de l'acreditació final amb una prova única, on la valoració en aquesta acreditació sigui el procés i el producte. Com ho hem de fer això? Com ho hem de fer? Es pot fer, eh? S'ha de pensar. A l'igual que es pensa és, amb un oral s'ha de pensar que no ho faci una altra persona, que no li escrigui per una altra persona, aquest tipus de coses. Però si hi ha les avaluacions, els criteris d'avaluació clars, i en els centres poden certificar el procés i treball d'aquest portafolis de cada professor, conjunt amb els que fa la prova única, jo crec que juguem amb les dues proposicions, la de per l'aprenentatge i l'avaluació de l'aprenentatge. Conjugar els dos, podem fer-ho. És econòmicament més car? Tornem a estar el mateix. No ens interessa? Molt bé, doncs continuem. En el segle passat, fent les classes de multiple choice, fill de blancs, aquest tipus de foradets i aquest tipus de qüestions. Sí, anem millorant algunes coses, però ja dic, algunes coses encara tenim enrere en la tipologia de tasques que hem d'avaluar. Sobretot en l'ús de la tecnologia, perquè fins i tot jo he vist exàmens en línia que jo no podia anar enrere. M'obligaven a anar endavant, a contestar i anar endavant. No podia tornar. I això en paper no passa. Jo tenia això, però fixa't-hi, va, digues. No, és que nosaltres tenim un examen en línia que no pots tornar enrere. I té un motiu, i és que és un examen adaptatiu, per tant, va en funció de les respostes. Llavors, no sé si era aquest cas, però a vegades hi ha explicacions i a vegades no. Llavors, no depèn de l'objectiu i del tipus d'examen, hi haurà una cosa que serà justificable o no. Clar, sí, evidentment. Jo estic parlant de l'adaptatiu acreditatiu, no tornar enrere, a mi em costa. Un adaptatiu formatiu que té unes explicacions on tu vas aprenent a partir de fer el test, vas jugant, o un de diagnosi, podríem veure després de l'avaluació i de quin objectiu vols aconseguir. Però hi ha tests en els que no era en aquest cas, sinó que no podia tornar enrere per... no estava adaptant-lo, no estava fent, i a més perquè això us estic parlant de, ja de fa anys. Per tant, la dificultat de jo poder revisar no la podia fer. O com us passava, no? A l'oral, tu no pots gravar dos o tres vegades. És a dir, el que has de fer és decidir i dir, bueno, m'he equivocat, ara torno i començo. Clar, llavors s'haurà de dir quina és la vàlida, quina és la... S'entraran moltes dubtes al nivell d'avaluació, perquè després haurà de fer... En aquella ha fet una errada, però en aquella ha fet una altra, i d'això, i ara què fem, no sé què. Vull dir, hi ha maneres que podríem treballar. I que, evidentment, s'ha d'això. Digues com ho has dit. No, és que aquest aspecte vam estar discutint, si podíem gravar més d'una vegada o no, i vam tenir en compte que només es fes una vegada, però que... perquè s'avalua l'estratègia general, és igual com estàs fent una conversa, si t'equivoques la rectifiques al moment, i per això vam decidir, de totes maneres, clar, també ha d'anar acompanyat una mica de dir-los-hi als candidats, de dir, ei, només ho podreu fer una vegada, si us equivoqueu, dieu, ai, perdó, i continueu, que és el que passa a la vida real, no? Una mica era això, sí que és difícil. Però després, a l'hora d'avaluar això, entrem en complexitat, entrem en complexitat en dir, si es promou, és a dir, evidentment l'autocorrecció és normal, la fem amb la nostra llengua i amb tot, és a dir, és una estratègia que fem servir, però al mateix temps és dir, ai, m'he posat nerviós, vull començar una altra vegada en aquesta situació, i llavors dic, paro i ja està, no hi ha aquesta autocorrecció, sinó simplement és, estic parlant amb una màquina, no me n'en surto, no tinc... contacte visual, només tinc inputs
visuals o auditius a les quals he de respondre, i per tant es fa estrany com a conversa i com a avaluació d'expressió oral. Per tant, aquí jo crec que hem de ser creatius, hem de ser més creatius. El que passa és que acabem determinant per què. Quedem determinats per unes persones que es diuen informàtics i per una plataforma que ens limita i ens emborseta. I ho heu patit, segur, jo hi he patit. És a dir, lluitar amb els informàtics, amb els diners del organisme o que ha pagat i que s'ha de conformar amb aquesta plataforma sense haver consultat els tècnics primer per poder, doncs això hem estat allà moltes vegades, moltes persones. I aquí ve el problema. I aquí jo crec que hem de ser valents i hem de començar a trencar i a plantejar-nos aquestes qüestions per connectar, jo penso, aquesta part de l'avaluació acreditativa i l'avaluació formativa, perquè en definitiva la majoria que esteu aquí estareu o dissenyant tests o ensenyant alumnes per passar aquests tests. Per tant, no sé si he provocat molt, m'he provocat molt, però penso que he anat, com diuen els anglesos, food for thought, i això és el que he vingut a fer. Alguna pregunta? Sí. No, és tant una pregunta com un comentari. Jo l'he trobat molt estimulant, i penso això, que els docents universitaris sempre plantegeu dubtes, esteu amb la recerca, esteu a la cresta de l'onada. Jo des d'aquí baix m'he sentit serveis lingüístics que estem a la trinxera, i que per tant, entre els diners, la política, etc., hem de donar sortida a determinats recursos o productes, però que, i per tant, fem el que fem, diguem, no? Però ho he trobat estimulant i penso que això ens ha de poder anar molt bé en el grup de treball tant de la prova de l'examen que dèiem de sortir únic com quan parlem de portafolis en el grup de la Comissió de Llengua, en aquest sentit de replantejament. Llavors, tenir això al cap ja ens és important. Sí, sí, això és clar, aviam, jo ja estic fent molts anys de trinxera, i vinc de trinxera. I és el que passa, no? El que passa és que comences a plantejar-te una sèrie de coses, sobretot amb aquest efecte de rebot, que em limita la meva manera de fer classes. Em suposa canviar creences meves sobre l'ensenyament i l'aprenentatge de llengües. I m'encorseta amb una sèrie de coses. És a dir, sé i sóc conscient que no canviarem el món tan ràpid, ni molt menys. Però sí que jo penso que hem de ser creatius, com he dit, per començar a veure altres coses, a provar altres coses. Perquè no ho facin a Cambridge, no importa. No, perquè és que sempre ens anem als exàmens d'anglès, o als exàmens d'això, no importa, podem començar a experimentar altres tipus de qüestions. I jo penso que tenim la força i els professionals a les nostres universitats per fer aquest tipus de coses i per fer aquest tipus de feina. I unir serveis lingüístics, escoles d'idiomes, de les diferents universitats i especialistes en avaluació o especialistes en diferents tipus d'avaluació i fer una cosa més potent. Perquè, senyors, es pot fer més potent a nivell de dieu exercicis, però hi ha tasques comunicatives que ja es feien en els anys 80 i que les podem recuperar usant el potencial que té les tecnologies. Tenim la UOC, per exemple, té un programa de les PICAPs on els alumnes es graven fent tasques típiques i tòpiques, algunes més, algunes menys, on es graven i això es pot enviar o es pot penjar al teu portafoli o es pot enviar a la prova única espontània. Anem a ajudar amb això. Hi ha una cosa, hi ha Skypes de conjunt que es poden arribar a fer i es pot penjar. Hi ha moltes coses a nivell tecnològic que no les estem aprofitant. Que potser sortiran més cares, sí, però cada vegada més barates. I per tant anem a explotar-les, anem a jugar amb això. I aquí ens falta una mica. Estem caient una mica arrossegats pels tests de Cambridge o del Goethe Institute o fins i tot del Cervantes amb el Trele.
perquè tots estan fent la mateixa tipologia d'exàmens. Molt bé.